Hola, disculpeu, estic buscant el Consell d'Infants de Sant Joan d'Espí. Hola, sí, sí, som nosaltres, estem fent una reunió ara mateix. Ah, doncs molt bé, perquè mireu, sóc periodista i venia a fer-vos una entrevista perquè m'han dit que d'aquí poquet, al novembre, fareu les eleccions dels representants de cinquè. Sí, endavant, t'explicarem fent una passejada. Què és el Consell d'Infants? És un òrgan de participació ciutadana format per dos infants de cada escola, un de cinquè i un altre de sisè. En 2016 es faran 10 anys des que va començar la nostra ciutat. En total ja hauran passat més de 140 infants. Per què serveix el Consell d'Infants? Perquè els nens i nenes també puguem opinar sobre la nostra ciutat. Perquè els adults també han d'escoltar la nostra opinió. Per conèixer més nens i nenes de la nostra ciutat i divertir-se. I què feu els consellers i les conselleres? Representem a tots els nens i nenes de Sant Joan d'Espí i a més treballem en equip diferents temes que ens proposa l'alcalde o bé ens interessa tractar. Decidim, dialoguem, proposem, participem, que és un dels nostres drets. I m'han dit que cap a final de curs aneu a veure l'alcalde i li expliqueu les vostres propostes. Sí! Sí. I on, sí. On aneu a fer-ho? A l'Ajuntament. Vols que t'ensenyem? Ah, sí, i tant. Quan us trobeu? Ens trobem dos dimarts al mes a l'àrea del servei a la persona de 17:30 a 19:30. I l'últim dia venim aquí, on ens reunim amb l'alcalde. I allà li expliquem tot el que hem estat fent l'any. Doncs m'ha agradat molt la passejada que hem fet. I a mi! Ha sigut molt divertit. Sí. Molt bé, jo ja tinc tota la informació que necessito, així que, bé, esteu contentes de participar en el Consell? Sí! Sí! Sí. Molt bé. Perquè he conegut millor Sant Joan d'Espí. Perquè ajudo a que la meva ciutat millori. Perquè represento els meus companys i companyes. Perquè la meva opinió també compta. Perquè coneixem gent nova. Perquè ens ho passem molt bé! Avui no farem mates, perquè avui ve una representant de sisè curs que ens explicarà com formar part del Consell dels Infants. Hola, em dic Aina i sóc la representant del Consell d'Infants. Us explicaré, ara us explicaré com us podeu presentar al Consell d'Infants. Primer de tot, heu de tenir lliure dos dimarts del mes. I després heu d'omplir aquesta fitxa i posar per què us agradaria ser consellers o conselleres. Qui us vol presentar? Per què voleu ser conselleres? Perquè segur que faré molts amics. I tu? Jo no sé, però vull ser consellera. I tu per què? Per millorar la nostra ciutat. Molt bé, ara fem les votacions. Vine al Consell d'Infants! Et divertiràs participant i coneixeràs més la ciutat.